este punt que anava molt poc a dir, però sí que m'agradaria fer èmfasis en que si s'ha fet aquesta operació de plantejar unes noves dependències de la policia local, ho han fet des del convenciment que això no ha de suposar-li més despeses per a l'Ajuntament. Ahir vaig estar parlant d'un comerciant del poble i em deia, Jordi, tu creus que ara és el moment de fer unes noves dependències de la policia local? I precisament li vaig explicar el que estem dient avui, que és que avui dia estem pagant un lloguer per un depòsit extern i que està lluny. Per tant, també lloguer, en un altre lloguer, és més serveis. Sí que és cert, ja ho ha apuntat el regidor, que hem de destinar uns diners per a la posada en marxa, però són coses mòbils que en qualsevol moment es poden reutilitzar. Però vull que tingueu clar que si això hagués sigut una despesa extra gran per a l'Ajuntament, en ningú moment s'hauria fet el nou pretén de la policia local. Per tant, canviant diners en el capítol 2 del pressupost, canviant diners en les despeses corrents de l'Ajuntament, anem a tindre, millor dit, un dipòsit de vehicles més pròxim al casc urbà, que la gent podrà anar a perdre. Els vehicles estaran custodiats per la mateixa policia local. També tenim la intenció que tots els tràmits burocràtics referents a la policia local es facin en un sol lloc, en aquest mateix lloguer. Per tant, hem invertit diners també en programes informàtics. I és molt important en un servei com és el de la policia local i que estem intentant que tingui un tracte més directe en el ciutadà, que els serveis estiguin unificats. A mi m'agradaria parlar ara dels diferents serveis de la policia local, que ara està en cada un lloc i ja estaran tots junts. Estem parlant de la tramitació dels vehicles abandonats, de les multes, de l'ocupació de la via pública i senyalització, de la prefectura i direcció de la policia local, violència de gènere, acadèmies i cursos de formació. Anem a tindre-ho tot en un mateix lloc. Dir també que no va augmentar-se la plantilla de la policia local. Sí que tenim l'interès de traure places per a unes persones que avui dia estan ocupant places interines fer-les fixes. Però també hem de veure si la delegació del govern ho permetix o no ho permetix. Però tampoc volem que la gent pensi que això va a produir més funcionaris a l'Ajuntament. No és el cas. Per tant, estem il·lusionats en aquest projecte. Creiem que seran unes dependències policials de referència comarcal. Creiem que seran les millors dependències de la comarca i creiem que pot ser una bona inversió per a l'Ajuntament i un bon servei. Com ha dit el regidor, l'opció de compra està ahí. Ara, segons la situació que tenim i siguem previsors de cara al pàrquing, és impensable. De la mateixa manera que no hem pogut comprar la casa de les Italèsies pensant en la liquidació del pàrquing, no podem quedar-nos en inversions diàries si tenim en compte que poden vindre's nous gastos elevats. Però, ja ho he dit el regidor, els propietaris del local estan per allà a bord, nosaltres també tenim altres alternatives i és una cosa que no descartem perquè entenem que la ciutadania vol patrimoni, però que no siga patrimoni a qualsevol preu. És molt fàcil comprar coses i no pagar-les, que és el que ens han trobat quan vam entrar. No volem fer el mateix.